Bueno, Toni, ja hem arribat. Què mos pots explicar de la naveta d'Estudons? La naveta era un edifici funerari, és un sepulcre col·lectiu, que segurament pertanyia a una família o un petit grup de persones que a mesura que els membres d'aquest grup anaven morint, se'ls anava dipositant a l'interior d'aquest edifici. Era com un panteó familiar. Exacte, sí. Va estar en ús durant almenys un parell de segles i quan se van fer aquí una intervenció en els anys 60 del segle XX, dins s'hi van trobar restes d'un centenar d'individus. D'un centenar? Sí. Mare de Déu! Sí. I a part, aquests cossos que s'hi dipositaven anaven acompanyats d'una sèrie d'objectes, recipients de ceràmica, braçalets de bronze, ornaments, que eren com el que es diu, el que els arqueòlegs anomenam l'aixovar funerari. Són els objectes que acompanyen el difunt. I alguns d'aquests objectes segurament estan relacionats amb la creença en una altra vida després de la mort. Vaja, sí que eren família nombrosa, no? 100 persones aquí dins. Sí, però hem de tenir en compte que devia ser un grup petit, però com que es va emprar durant un període tan llarg de diversos segles, clar, això generava que al cap del temps se n'haguessin acumulat molt de cossos dins. Escolta, i bueno, la llegenda d'aquesta naveta, mos es podries explicar molt breument? Sí, clar, hi ha una llegenda associada. Clar, tradicionalment la gent de Menorca veia aquest tipus d'edificis i els intentava trobar una explicació, no? Els relacionava normalment amb una raça de gegants que havia habitat l'illa en èpoques remotes. I sobre la naveta d'Estudons hi ha una llegenda que xerra de dos gegants que estaven enamorats d'una mateixa geganta i van fer una espècie de competició, no? Exacte. Un d'ells havia de construir una casa, un edifici amb grans pedres, i l'altre havia d'excavar un pou fins que trobés aigua. Exacte. I el qui acabés primer es quedaria amb la geganta, no? I sembla ser que el qui excavava el pou va trobar aigua abans de que acabés la naveta l'altre, i va cridar d'alegria. I l'altre, quan ho va sentir tanta ràbia que va agafar la darrera pedra que li faltava per col·locar la naveta i la va tirar dins el pou i, òbviament, va matar el seu contrincant. Falta una pedra, no? La pedra que falta aquí a dalt de la façana. Exacte. Toni, i una cosa, com és que es diu naveta? D'on ve el nom? El nom de naveta ve per la forma que té. Té un poc de forma que recorda a una nau invertida, no? A una barca posada cap per avall. I el primer que posa per escrit aquest nom de nau o de naveta és en Joan Ramis i Ramis, que a principis del segle XIX, fa poc més de 100 anys, publica un llibre sobre les restes prehistòriques de Menorca, que de fet és el primer llibre que es publica en castellà íntegrament dedicat a la prehistòria. Ah, vale. I, per altra banda, un altre terme relacionat amb aquest edifici que val la pena explicar és el de l'arquitectura ciclòpia, no? El que comentàvem d'inici. L'arquitectura ciclòpia són les construccions que estan fetes amb pedres de grans dimensions. I el nom aquest de ciclòpia ve del nom del terme cíclop, no? Que els cíclops són aquestes figures mitològiques de l'antiga Grècia, i aquest tipus d'arquitectura té aquest nom perquè està construïda amb pedres tan grosses que se relacionava amb aquests éssers mitològics, no? De l'antiguitat. Vale. Escolta, i realment havien de ser molt grossos aquesta gent, no? Per poder construir edificis així amb aquestes grans pedres? Curiosament, grossos no ho eren gaire. No? No, eren més baixets que nosaltres de mitja. Ah, sí, eh? El que passa és que sí, que eren gent que tenia bastanta força. Però, bueno, hem de pensar també que per moure aquestes pedres el que hi hauria seria la participació de moltes persones. I també a base de, per pujar les pedres de les filades superiors, a base de rampes, a base de corrons, estirant en cordes, i sobretot això, la participació de moltes persones. Mira, Toni, jo m'ha fet tanta il·lusió aquesta visita que t'he portat un regalo. Són els pastissos talaiòtics. Els has provats? Els he provats. Ja, però jo no. I com que jo no els havia provats, he volgut dur pastissos talaiòtics. Anem a menjar?